Entre les novetats a destacar la Fira Literarum 2015, primer la celebració també dels 20 anys de la mort de l'Ovidi Montllor, en aquest cas, en aquest Ovidi poeta, que descobrirem, redescobrirem segurament molta gent i que a Literarum tindrà un paper molt destacat amb l'espectacle de la Mercè Sampeto, l'Eduard Iniesta i la Llucia Vives. I l'altre, que ja és un clàssic dels últims anys, és agafar i adaptar un espectacle literari al territori. No? I en aquest cas, enguany, fem un espectacle sobre la Batalla de l'Ebre, en llocs on se va produir a la seva realitat dins de Móra d'Ebre, a partir dels textos dels 115 dies de l'Assumpta Montellà. A més, potenciar tota l'àrea de programadors d'una manera molt més notable que les últimes edicions per aconseguir encara més generar este mercat que Literarum com a fira professional d'espectacles vol aconseguir any rere any. No?